Quan ja feia una setmana i mitja que els nens i les nenes de la classe de sisè no veien la senyoreta Collignon, es van començar a posar nerviosos. Els havien dit que la tornarien a veure en pocs dies, però aquests passaven lentament com les hores en què tenien classe de castellà o de matemàtiques, i de la senyoreta Collignon no hi havia cap notícia. Els nervis els van excitar i les coses a la seva classe van empitjorar. No hi havia dia que no els esbronquessin o els castiguessin. Molts dels professors estaven més que preocupats. Entre d'altres, el mateix director va haver de prendre cartes en aquest assumpte que se li podia escapar de les mans i ocasionar problemes gruixuts. Per aquest motiu, en Jordi López va anar una tarda a classe. Volia parlar amb ells de la senyoreta Collignon, que tant els havia canviat a tots. Hola, benvinguts una altra vegada al nostre canal YouTube. En aquesta ocasió us volia parlar d'aquest llibre que es diu La petita coral de la senyoreta Collignon, del Lluís Prats. Està editat a l'editorial Bambú i és per a grans lectors, pensats per a nens i nenes o joves ja a partir de 11 anys. És un llibre molt tendre i emotiu i per això m'ha agradat comentar-vos-el. El Lluís Prat ha estudiat art i arqueologia i també és investigador històric. Abans de dedicar-se a escriure llibres, va ser professor i editor i sobretot ha escrit novel·la juvenil, també novel·la d'adults històrica, assaig i llibres d'art amb els quals ha estat guardonat pel Ministeri de Cultura. El llibre ens parla d'una mestra que es diu senyoreta Collignon, és una mestra de francès i de música d'una escola de la Part Alta de Barcelona, que l'administració decideix traslladar-la tot just abans de jubilar-se a una escola del Raval. Allà es troba amb nens de diferents cultures, de diferents nacionalitats, i que ensenyar és més difícil perquè aquests nens tenen dificultats d'aprenentatge, fan molt de xivarri, els mestres de l'escola també estan molt desencisats, i ella decideix tirar endavant, tot i que primer està una mica amoïnada, amb el que sap fer més, que és la música. L'escola està situada molt a prop del Liceu i a la senyoreta Collignon un dia se li acudeix, mentre els nens estan fent classe, com que veu que tot just sona des de la finestra una mezzosoprano que està assajant l'havanera de l'òpera Carmen de Bizet, que els nens es queden en total silenci, decideix crear una coral que s'anomenarà la Coral de l'Arc de Sant Martí. Però resulta que després la senyoreta Collignon emmalalteix i comencen les dificultats per tirar endavant la coral. Fins aquí. Com ja he dit abans, és una història molt tendra, molt senzilla, escrita molt senzillament, però que els personatges estan ben traçats, sobretot el de la senyoreta Collignon, i que té un final molt romàntic i molt emotiu. Primer podem pensar que s'assembla a la pel·lícula, que ens recorda la pel·lícula de Los chicos del coro, però veurem que l'argument és molt diferent. És un llibre que a mi jo penso que és ideal per treballar a classe, perquè parlem de la immigració, parlem del masclisme, podem parlar de la música com a llenguatge universal, també de la introducció als nens de la música clàssica, i per tots aquests motius jo crec que és un llibre ideal. I l'única pega que li podria trobar és que potser podem parlar d'un llibre políticament massa correcte, perquè de vegades cauen tòpics, sobretot a l'hora de fer comentaris pel personatge de la senyoreta Collignon.